Cuando nosotros conocemos a los alumnos que empiezan las prácticas con nosotros, vemos persones que ja tenen un cierto conocimiento sobre lo que és el comercio. Vaig fer grau mitjà aquí en aquest centre, en el Calamot, on vaig conèixer la FP Dual. Vaig fer després del grau mitjà al superior i finalment vaig entrar com a persona de contracte indefinit a Decathlon, que és on vaig fer les pràctiques. La motivación va creciendo a medida que descubren lo que implica, ¿no? Son partícipes de todo lo que es el funcionamiento de la tienda, de cómo construimos un proyecto de equipo. Vaig descobrir que m'agradaven els estudis gràcies a aquest cicle, perquè jo abans la veritat és que no m'agradava gens estudiar. Nosaltres som conscients que els alumnes comencen sense experiència laboral, fem un pla de formació per a ells específic, i això s'ajuda a créixer com a persones dintre de l'entorn laboral. Aquesta empresa estic molt a gust, he descobert una empresa que potser si no hagués fet el mòdul dual mai hagués trobat, llavors ho trobo molt positiu i molt bo. He pres una molt bona decisió apuntant-me a la dual. La FP Dual me aportó lo que es, me hizo como madurar un poco, cambiar el chip más que nada. L'aprenent ja ve amb una sèrie d'informació que li imparteix al centre, és molt més productiu des del moment 1 que entren aquí, perquè ja parteix d'uns coneixements. Sobre todo he crecido como persona y he crecido también como vendedor, pudiendo adquirir más conocimiento. Tienen muchas ganas y sí que los tienes que ir guiando en esta ruta de aprendizaje laboral.